El nou pla per al dret a l'habitatge destina 480 milions d'euros per ajudar a 210.000 famílies. Potencia l'Ofideute per ajudar les famílies amb deutes hipotecaris i dona ajuts urgents per evitar la pèrdua de l'habitatge. També promou la rehabilitació d'edificis i posa en lloguer social els habitatges buits, perquè l'habitatge és un dret per a tothom. Informa't en el 012 o a gencat.cat. 012. La Generalitat al teu costat.